han estat unes obres de poc més d'un any. El nou passeig de Sant Joan s'ha presentat avui al Ciutadà com un espai més verd i destinat al vianant. Les voreres de 17 metres permeten dedicar una part al recorregut dels vianants, uns 6 metres, i l'altra, els 11 metres restants, a zones d'estada amb bancs i jocs infantils. Uns nous usos que permetran revitalitzar l'activitat comercial i convertir el passeig en un espai per a les persones. Ara bé, una de les parts més visibles del canvi ha estat l'increment de vegetació que s'hi ha fet, enriquint-ne la biodiversitat. Això és una mica la continuació del parc de la Ciutadella. I acabes tenint un corredor mig verd, però que permet passejar i disfrutar-lo i gaudir-lo la gent. A més, amb aquest plantejament que jo crec que també és molt positiu, del carril segregat de bicicletes, i per tant això jo crec que, vaja, jo particularment crec que queda molt bé. Aquest nou carril bici de 4 metres d'ample ha quedat ubicat al centre del passeig, que també ha adaptat la senyalització per a la seguretat dels ciclistes. Pel que fa a la circulació, s'ha pacificat el trànsit, deixant dos carrils en cada sentit, un carril bus i l'altre per als cotxes. Els veïns han celebrat tant que l'espai tingui usos ciutadans com que les obres hagin arribat a la fi. Molt, molt contents perquè hem estat un any que tela, que no sabíem per on caminar ni per on passar, però bueno, tot acaba bé. I m'agrada molt aquest sistema entre natural i urbà, està molt ben trobat. El donar-li més prioritat als vianants s'agraeix, i més si tens criatures i tot això, i bicicletes i tot això. La reforma d'aquest tram del passeig de Sant Joan entre la Diagonal i la Gran Via s'uneix a la que es va fer al tram sud. En total, aquestes últimes actuacions han tingut un cost de 7,5 milions d'euros.